Hola, soc Nete Bericat, director del Centre d'Interpretació de Rupestre Abrics de l'Ermita, i bé, ara se commemora que fa 3 o 4 anys vam fer una intervenció a la Biblioteca Pública de Tarragona dins de tassets de tardor, i després d'una posterior sortida als abrics de l'Ermita. Com veieu, l'entorn des de l'ermita parla per si sol, i vam vindre a presentar el que seria el conjunt de rupestre llevantí, que de fet és el més important de Catalunya, el més ben conservat, en un centre d'interpretació que hi ha a la mateixa ermita de la Pietat i que ens permet apropar-nos a lo que seria un patrimoni de vegades desconegut i de gran valor per aprendre qui som, com pensem, quina és la nostra evolució en un moment molt important de la història o de la prehistòria, com seria l'epipaleolític i tot lo neolític, un gran canvi sociocultural reflexat en aquestes pintures rupestres menudetes i que ens aporten un munt de coneixement i que nosaltres tenim que conservar. Una gran salutació des de l'Ermita de la Pietat i del conjunt rupestre. Adeu!